Els Six Talks són un cicle de xerrades amb temes d'alt impacte que estan dirigides als residents d'atenció primària de qualsevol de les unitats docents de Catalunya. I ens fiquen en connexió amb altres residents. Quan estàs fent la residència a Lleida estàs molt desconnectat i desconnectada de la part de Barcelona, de la part i les experiències que tenen allà. I això també ens doni una cohesió com a col·lectiu en el cas de residents, no? Que en moltes ocasions doncs, el resident de família està rotant per diferents serveis i no tenim tant aquell sentiment de pertinença com poden ser els residents que estan a l'hospital. Crec que és bàsic que puguem tenir moments en el que ens puguem trobar i poder compartir les nostres vivències, apropar punts de vista que ens facilitin treballar millor. Avui hem parlat sobre els valors de la ruralitat, de l'atenció primària. Hem tingut uns ponents de luxe que han expressat molt bé el que és la ruralitat a l'atenció primària des del seu punt de vista. Va bé perquè, per exemple, jo vaig estudiar a Barcelona i vaig fer la rotació per comunitària i em va agradar molt, però a l'hora de viure-ho aquí és completament diferent. Fer veure a altres llocs que no siguin rurals la ruralitat és molt important.